I les illes necessiten 1.500 temporers per collir la fruita i l'hortalissa d'estiu. Així li ho ha manifestat la consellera d'Agricultura al ministre del Ram, Lluís Planes, en la reunió telemàtica que han mantingut avui. Mai de la Concha veu amb bons ulls la proposta del govern central de contractar treballadors en situació d'atur per dur a terme aquestes collites. Aquests treballadors seguirien cobrant la prestació. També podrien acollir-se a la norma els immigrants que tinguin el permís de feina que venci el 30 de juny com molt tard. Mai de la Concha considera que el decret que prepara el Ministeri evidencia que el sector primari és estratègic i que reforça la sobirania alimentària.